Bon dia, famílies! Avui us vinc a presentar una de les novetats que tenim aquest any per Nadal. I on millor que fer-ho? Aquí, als Jardins de l'Espujol, amb una activitat que serà per grans i petits. Tots hi podeu participar. I qui millor que presentant aquesta activitat que un dels seus personatges? Sí. Bon dia, alcaldessa! Hola a tots! Em vinc a presentar. Jo sóc en Cinto Fils i us convido a tots a que vingueu el dia 3 i 4 de gener a la tarda, aquí, als Jardins del Despujol, als jardins a davant de l'Ajuntament de les Masies de Voltregà, on farem un espectacle preciós que es dirà El Jardí Màgic d'en Cinto Fils. És gratuït. L'únic que heu de fer és apuntar-vos a la pàgina web de l'Ajuntament. Esteu tots convidats, és per tots els públics. I si no ho tinc mal entès, em sembla que fins i tot ens convidaran a berenar. Apa, us esperem a tots. Bones festes, bon Nadal!